Entorn al 31 de maig hi haurà itineraris sobre el bombardeig i visites als refugis, entre d'altres, però enguany el programa Granollers Vila Oberta a la Pau s'allargarà fins al gener del 2019 i servirà per commemorar el 80è aniversari del bombardeig que va tenir lloc l'any 38. Es tracta d'un programa transversal fet per moltes entitats i persones a títol individual que s'han sumat a aquesta commemoració. És un programa transversal, per tant agraïm molt tots els serveis de l'Ajuntament implicats, tots els tècnics municipals. Agrair molt totes les entitats actuals que ja hi participeu, que ja heu participat any rere any, que us assumeu noves algunes aquest any i les que es voldran sumar. Mireu, aquesta no és una commemoració de l'Ajuntament de Granollers. No tindria sentit. Aquesta és una commemoració de la ciutat de Granollers, que s'expressa plural i col·lectivament, a través de les seves entitats i de la seva gent. Participació. No tindria sentit d'una altra manera. La música serà un dels elements clau d'aquest programa d'actes. La parròquia de Sant Esteve oferirà un concert de l'Escolania de Montserrat. També hi participaran el Cor Infantil d'Amics de la Unió i l'Orquestra de Cambra de Granollers. A més, el mateix 31 de maig, alumnes de l'Escola de Música i el Conservatori Josep Maria Ruera composaran un minut per ser tocat. I farem un minut de no silenci, farem un minut de música, que és el que sabem fer nosaltres. I per què un minut per l'eternitat? Perquè parlant amb la gent que encara recorda el bombardeig, parlant amb el meu pare, sempre em diu, un minut que es va fer etern. Doncs nosaltres volem que aquest minut de música, aquest minut de veu, sigui per l'eternitat. Dins les activitats programades també hi destaca l'art. El museu acollirà diverses exposicions, una d'elles la del periodista Eloi Vila, que s'estrenarà el 17 de maig i que sota el títol Desenrunant emocions pretén abordar la memòria històrica, tot mostrant a través de l'art les emocions que es deriven d'un bombardeig. El que fem a l'exposició és dividir aquests 80 anys, més sumant-hi al futur, per intentar veure com hem reflexionat, com hem paït, com hem viscut aquests fets. Per tant, en definitiva, com hem viscut a dins de la nostra ànima i el nostre estómac la memòria històrica, no? Aquesta famosa memòria històrica que cadascun de nosaltres, no, paeix d'una manera determinada. Les activitats continuaran a l'octubre i al novembre. Cites ja consolidades, com la mostra d'Art Urbau, el Festival de Microteatre, i programes com Murs que parlen, enguany giraran entorn la memòria històrica.